Si et dic Ateneu Cooperatiu, què et ve al cap? Gent avorrida fent reunions amb cafè dolent? Hippies dient que ara tots som germans? Un projecte en bancarrota? Extraterrestres? Però espera, l'Ateneu no era un lloc on anar a fer birres al poble? Sí, però no ens referim a aquest Ateneu. L'Ateneu Cooperatiu del Baix Llobregat és l'espai col·lectiu per al foment i la promoció de l'economia social i solidària a la comarca. No poseu aquesta cara, que el nom no enganya. L'ESS és això, economia social i solidària. Per tant, l'Ateneu és una iniciativa concebuda per a la trobada, aprenentatge, cooperació i transformació social amb uns principis comuns. Justícia social, democràcia directa, deliberativa i participativa, sostenibilitat, equitat i solidaritat. I punt, perquè és així. A sobre estem al Baix Lloc, terra de camps, el Parc Agrari, la Rosalia, Estopa, Lid, Nil Moliner, Joan Dausà, les colles de batucades i els balls de diables. I evidentment la platja de Castefa. És que són perfectes. I no estem pas soles, A Catalunya som un total de 14 ateneus cooperatius distribuïts arreu del territori, que ens organitzem amb la XAC, Xarxa d'Ateneus Cooperatius. Fins aquí suposo que ja heu intuït que ens agrada fer les coses de manera diferent. Però quines coses fem? Observació i diagnosi del territori, formacions, tallers i acompanyaments. T'ajudem amb el teu projecte. Difusió i divulgació de l'economia social i solidària, xarxa i intercooperació, perquè sola pots anar més ràpid, però juntes arribem molt més lluny. Vinga va, vine, que no mosseguem. Al baix només es mossega la carxofa del Prat i el pollastre de pota blava. Si tens una idea, un projecte o simplement vols preguntar, vine a l'Ateneu, que som gent normal, de veritat. Vinga, ara totes juntes. Ateneu Cooperatiu del Baix Llobregat. Veieu? Si no és tan complicat. Que no som extraterrestres, O sí?